El govern i el Congrés han decidit per nosaltres com sortir de la crisi, però en cap cas s'ha consultat a la ciutadania. Creiem que hi ha més alternatives i que la gent ha de poder participar directament en la presa de decisions. El que hem de fer, en primer lloc, és equiparar el que paguen empresaris i treballadors a Europa al que paguem aquí. Com podem entendre que només amb solucions de facilitar acomiadaments arreglarem les coses? Si un treballador ens costa aquí més car que en lloc d'Europa, com volem, doncs, mantenir un lloc de treball? Crear llocs de treball en base d'inversions, en base d'endeutament. Més gent treballant, més impostos que es paguen, més ingressos a la seguretat social, i això afavoriria una millora i una sortida de la crisi. Aquesta és una possibilitat que la gent la voti, la gent la jutgi i digui si és la bona, la que ells volen o no.